Bon dia, moltes gràcies, benvinguts, benvingudes. Moltes gràcies a tothom per venir a aquesta jornada que presentem l'envelliment just d'una societat per totes les edats. L'associació Sumeris, aquí amb el seu president Joan Sales, amb l'alcalde de Sant Just i el nostre anfitrió. Moltes gràcies per poder-nos cedir aquest espai, aquest magnífic espai aquí a aquest saló. El senyor Raúl Moreno, que és també el secretari general de Dret Social i Inclusió del Govern de la Generalitat de Catalunya, i moltes gràcies també a la senyora Eva Martínez, que és presidenta del Consell Comarcal del Baix Llobregat i també alcaldessa de Vallirana. Moltes gràcies a totes i tots, i ara dono pas primer, dono la paraula a l'alcalde Joan Basaganyes. Gràcies. Moltes gràcies. Se sent? No se sent? Ara sí. Bé, moltes gràcies. Primer de tot, aclarir que estem a la sala cinquantenari, que és un espai que pertany a l'Ateneu, que és una de les entitats més importants de Sant Just, amb la qual tenim afortunadament molt bona relació, i ara que tenim l'espai municipal en obres i no podem disposar del mateix, doncs ens han cedit gentilment aquest espai i vull agrair-los la seva col·laboració. Donar-vos també la benvinguda a Sant Just. Alguns dels assistents veig que sou de Sant Just, altres heu vingut d'altres llocs, i volia explicar simplement, fer-vos 2 o 3 pinzellades de la política que hem fet en matèria de tercera edat o de gent gran a Sant Just Desvern, que jo crec que és una política de la qual ens podem sentir orgullosos. Una primera pota, que seria la més assistencial, són els programes que tenim d'acompanyament a la gent gran, especialment aquelles que tenen més necessitat d'ajuda. Tenim un servei d'atenció domiciliària amb una cobertura de gairebé 200 persones, és un servei totalment gratuït, i aquest servei va acompanyat d'un altre de teleassistència que té una cobertura encara superior a gairebé 600 usuaris. Per tant, estem parlant que aquesta pota de les polítiques de la gent gran la tenim ben coberta. Una segona pota, que cada cop està adquirint més importància i actualment està molt latent en el debat públic, és la residencial. A Sant Just vam ser pioners a l'hora de dissenyar habitatges pensats per la gent gran amb serveis comunitaris. Tenim un model d'èxit que ha estat el complex del Mil·lenari, un complex que sovint rebem visites d'altres municipis perquè volen replicar. Són 86 habitatges, com deia, amb serveis comunitaris, i ben aviat començarem, espero que sigui durant el primer trimestre de l'any que ve, les obres de construcció d'un segon mil·lenari, una mica més petit, 40 habitatges, que també tindrà serveis comunitaris al barri de les Basses de Sant Pere, i aquesta ampliació de l'oferta d'habitatges és fruit dels altíssims nivells de satisfacció que tenim en el mil·lenari, l'alta demanda d'habitatge i també la voluntat de cobrir aquesta política pública d'una manera eficaç i de qualitat. I després també tenim una tercera pota d'aquestes polítiques, que seria l'envelliment actiu, que és veritat que des de l'Ajuntament hem tendit potser a fer un envelliment actiu des d'una vessant més lúdica. I jo crec que aquí sí que tenim un marge de millora, perquè Sant Just té la gran sort de tenir un capital humà extraordinari, i actualment hi ha moltes persones que jubilen en una edat en què encara tenen les capacitats pràcticament intactes, que per tant encara poden aportar molt a la societat, i crec que des de l'administració tenim aquest repte de saber aprofitar aquest talent, aquesta predisposició a contribuir a la societat per ser capaços de dissenyar, de teixir aliances, molts cops suposo que amb el tercer sector, per aprofitar aquest talent en post de la societat.
Jo crec que aquesta jornada d'avui ens pot ajudar en aquest sentit. Algunes de les reflexions, les experiències que sortiran ens poden ser de profit i espero que d'aquesta jornada puguem extreure beneficis com aquest. Dir-vos, per acabar, que malauradament no podré compartir amb vosaltres tota la jornada. Avui rebem una visita molt important, que és la de la directora general d'Equipaments Educatius. A Sant Just estem començant un nou institut d'escola que ha arrencat ara aquest mes de setembre, que estem en aquests moments a punt de materialitzar el trasllat. És un tema que tenim que ens crema molt, és molt urgent i per tant no puc faltar aquesta visita de la directora i ben aviat us hauré de deixar. Demano disculpes per anticipat, però també ja us dic que la regidora de Gent Gran i la presidenta de Serveis a la Persona, la Quima Jiménez i la Isabel Darder, respectivament, sí que estaran aquí presents i podran recollir aquestes idees, reflexions, experiències que sortin en aquesta jornada d'avui. Moltes gràcies i espero que aquesta jornada us agradi a tots i sobretot, i amb això vull acabar, agrair als organitzadors d'aquesta jornada perquè porten setmanes i setmanes treballant intensament i estic convençut que hauran elaborat una jornada que serà del vostre interès. Moltes gràcies, Joan, i moltes gràcies a la resta d'organitzadors. Moltes gràcies, alcalde, i ara dono la paraula al senyor Joan Sales, que és el president de l'associació Sumeris. Gràcies. Ahir, llegint La Vanguardia, hi havia una entrevista amb el doctor Vila Rovira que deia una cosa que em va servir per obrir una mica la jornada. Deia, evitem caure en la desil·lusió i en la bellesa i abracem una visió positiva de la vida. Si posem una mica de la nostra part, aconseguirem l'equilibri entre la saviesa de l'experiència i l'energia i l'entusiasme de la joventut. I té raó. Mireu, l'envelliment de les persones no es tracta d'un fet biològic. Es troba determinat per l'edat, però sobretot és el producte d'una construcció social. Avui l'enfoc és avançar amb la filosofia de la longevitat, promoure una reflexió sobre la identitat, la societat de les edats, aprendre a educar, formar-se per l'inici d'una nova edat. Avui és molt necessari per prendre consciència del nostre envelliment. La societat que avui tenim és la més multigeneracional que hem tingut mai. A la societat més gran que ha existit hi conviuen almenys 5 generacions diferents, però que coincideixin no vol dir que interactuïn o cooperin entre si. La necessitat de crear escenaris de trobada i interacció per les relacions entre edats a l'espai públic, al món laboral, a la família, són elements claus per a la nostra societat. I no només per evitar problemes d'aïllament i solitud de les persones grans, sinó com a eina imprescindible en una societat en què la longevitat ja no permet concebre la vida en 3 o 4 etapes estanques i que necessita construir-se de manera conjunta perquè tots hi guanyin, joves, adults i persones grans. I s'afavoreixin efectes en llocs d'encoratjar possibles lluites de generacions. Un fet molt important, hem de deixar de parlar de jubilació i començar a parlar de transformació. En lloc de comunitats de persones grans, cal afavorir comunitats on joves i grans no només estiguin junts, sinó que convisquin, on es potenciïn els seus diferents estats vitals, els seus talents i capacitats.
Les persones grans ja no es jubilen, es transformen. Tenen talent i sobretot experiència per liderar una altra idea, altres projectes, sigui investigant, escrivint, articulant polítiques socials i estructurant lluita i treball a la comunitat, al territori on viuen. També poden desenvolupar i co-crear espais amb persones joves, amb persones que es relacionin d'un petit barri, d'un instrument que pot ser l'apertura de noves fronteres en una comunitat. Segurament és la política, les institucions públiques i privades que han de crear aquest nou binomi entre joves i grans, aquesta unió intergeneracional. Sumeris és una plataforma que neix per agrupar energies diverses, per crear escenaris de trobada i també interacció, per les relacions entre edats i sobretot per superar els reptes que ens planteja la longevitat. Són oportunitats de canvi per tota la societat. Sumeris vol que la diversitat sigui una oportunitat d'evolució, que la promoció de les relacions entre generacions, que cal que les tecnologies s'adaptin a les necessitats reals i que, com en totes les edats, ens mou l'emoció. El futur és un full de ruta que està sempre en reconstrucció. La creença entre totes i tots que ens podem adaptar i tots ens podem adaptar a realitats canviants. Avui la creació d'un projecte ciutadà té com a objectiu bàsic que dins dels territoris existeixin espais comuns on la longevitat ha de ser un motor de canvi per la societat. Partim de la premissa que la política, la moral o la cultura formen part integral de la persona i que hem d'aspirar a que tothom s'interessi d'una forma activa per l'estat de la societat en què vivim i per la seva evolució. És aleshores quan, a partir d'aquesta voluntat de reflexió, pren sentit la proposta d'organitzar un laboratori d'idees, un observatori que ja descriu la llei de gent gran que va entrar al Parlament l'any passat, que dissenyi objectius per promoure el debat i la reflexió sobre el paper actual de la societat envers de l'envelliment, analitzar el seu futur, convidant a participar-hi a altres entitats, persones i també a altres institucions. Voldria, abans d'acabar, donar les gràcies a l'Ajuntament de Sant Just per la seva acollida, al seu alcalde, en Joan Bassaganyes, a la Gina Pol, a la Quima, al personal tècnic que ha estat darrere, començant per la Berta Martí, la cap d'àrea, i sobretot els tècnics que han donat suport a aquest projecte i a aquestes jornades. Res més, moltes gràcies per vindre i que aquesta jornada us serveixi. Gràcies. Moltes gràcies, Joan. I ara té la paraula la senyora Eva Martínez, que és la presidenta del Consell Comarcal del Baix Llobregat i alcaldessa de Vallirana. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. La veritat és que estic molt contenta de poder estar aquí amb tots vosaltres en aquesta jornada i el primer de tots és agrair la celebració de la mateixa i l'organització, que no és fàcil organitzar unes jornades com aquestes i que realment, amb totes les ponències que heu plantejat, realment hi ha tota una feina darrere que jo crec que s'ha de valorar i agrair. Així que enhorabona i moltes gràcies tant a l'associació Sumeris per aquesta organització i també a l'Ajuntament de Sant Just Desvern per tota aquesta feina. I començaré parlant que Sant Just Desvern, tal com explicava el seu alcalde, el Joan, és un municipi capdavanter a la comarca, però també a Catalunya, amb el desplegament de polítiques d'envelliment i de serveis específics adreçats a les persones grans. Ho ha explicat molt bé l'alcalde, però són ciutat amiga de les persones grans, amb aquests habitatges en serveis del mil·lenari o, sense anar més lluny, amb la celebració d'aquesta jornada.
Avui s'abordaran molts temes de la mà de persones expertes i que ens donaran llum sobre diferents reptes als nostres territoris. La jubilació, o com deia el Joan Sala, la transformació, ja ho estic agafant ja, aquesta transformació. Amb tota aquesta jubilació o transformació de les persones, del baby boom, realment tenim un repte endavant molt gran. I això ens fa que com a societat, que cada cop serem més longeus i més savis, hem de veure com des de les administracions abordem aquest repte i com aprofitem aquest capital humà, intel·lectual i professional de les persones grans i posar en valor tota la seva aportació i aquest paper cabdal que teniu a la nostra societat. I per això ha de ser una prioritat pels governs locals. I bé, jo celebro i també saludo a totes les regidores, regidors de l'àmbit de gent gran que avui també estan presents en aquestes jornades. Des del Consell Comarcal fa molt de temps que les polítiques d'envelliment són una prioritat absoluta i una de les nostres polítiques més prioritàries i que cal destacar és la feina que es fa des del Consell Consultiu de la Gent Gran. També aprofito per saludar a totes les persones que formen part del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat, que avui també esteu participant en aquesta jornada i que és un òrgan principal de participació i consulta de les persones grans de la comarca i que l'any 2025 farà 30 anys. És a dir, fa 30 anys que des del Consell Comarcal del Baix Llobregat es treballa en les polítiques d'envelliment i que existeix aquest Consell Consultiu de la gent gran. També des del Consell Comarcal s'ha aprovat també recentment el primer pla estratègic per a les persones grans del Baix Llobregat i jo vull posar en valor tota la feina feta. Tenim també aquí a la consellera de gent gran del Consell Comarcal, a la Vicky Castellanos, però també a tot l'equip per desenvolupar aquest pla estratègic, perquè és un pla estratègic que és molt fàcil de poder aplicar als municipis. I jo crec que aquest és el principal valor, perquè desglossa les diferents accions, línies que es poden aplicar, és senzill i jo crec que això farà que realment els 30 municipis de la comarca es puguin aplicar i es puguin desenvolupar aquestes polítiques d'envelliment actiu, de gent gran, que tan necessàries són. I per últim, i ja acabo, convidar-vos a la propera jornada comarcal de gent gran, que se celebrarà el dimecres 6 de novembre al Consell Comarcal, on s'abordaran els drets humans des de la perspectiva de les persones grans. Així que moltes gràcies i que tingueu una molt bona jornada. Moltes gràcies a la senyora Eva Martínez. I ara té la paraula el senyor Raúl Moreno, que és secretari general de Drets Socials i Inclusió del Govern de la Generalitat de Catalunya i, a més, amic de la gent gran. Gràcies. Doncs moltes gràcies. Escolteu, no? Sí? Gràcies. En primer lloc, agrair la invitació, president de Someris, en Joan, la companya Eva Martínez, presidenta del Consell Comarcal, regidors, regidores, diputats al Parlament de Catalunya, representants també del Consell Comarcal del Baix Llobregat i del col·lectiu de la gent gran d'aquesta zona de Catalunya, que compartiu objectius a moltes altres zones de Catalunya i altres consells de la gent gran d'arreu del territori. També, com no, agrair a l'alcalde que ha marxat, però també a la companya Gina Pol també de l'Ajuntament per la rebuda i per l'organització d'aquestes jornades. Jo fa alguns mesos, si no anys, que conec a Someris, ens vam poder trobar per primer cop per parlar d'una iniciativa parlamentària que era la llei de la gent gran. I haig de dir que la implicació de Someris en el text legislatiu que el Parlament de Catalunya va discutir fa ja uns mesos, l'anterior legislatura, va ser cabdal també perquè la iniciativa pogués tirar endavant. Esperem que el Parlament de Catalunya tingui a bé, jo crec que així ho farà, de poder tornar-la a posar sobre la taula per fer la discussió
i per fer finalment que tinguem una llei de la gent gran que pugui acordar tots els drets i deures d'un col·lectiu. És un de cada 4 persones de la nostra societat l'any 2070 tindrà més de 65 anys. Per tant, parlar de col·lectiu a mi se'n fa poc. Parlem d'una part de la societat, d'un sector de la societat, si voleu, que és fonamental pel desenvolupament de la nostra societat, ho és ara i ho serà més encara en el futur. I no parlem només de xifres, estem parlant que actualment hi ha 1,5 milió de persones amb més de 65 anys, gairebé un 20% de la població, l'any 2070 en seran 3, i per tant multiplicarem la xifra actual per 2, i això vol dir que haurem de replantejar-nos quina és la nostra manera com a societat tant de cuidar però també d'implicar la gent gran en el nostre dia a dia. En principi tot sembla indicar que viurem més anys i en millor estat de salut i que tots tenim el desig d'arribar a ser gent gran perquè l'alternativa és nefasta. Per tant, intentarem ser-hi tots i quan ens trobem en aquest moment, en aquesta etapa de la vida, el que volem és viure-la en plenitud, amb garantia de drets, però també amb un conjunt, amb una societat que reconegui l'experiència, que reconegui la gent gran com un element fonamental de la nostra societat, que participa activament, que contribueix al nostre estat del benestar, que fa despesa, que viatja, que consumeix, i que això també reverteix, evidentment, en el futur de Catalunya i d'Espanya. I estem en aquest procés d'envelliment, que és una mica l'elefant dins de l'habitació, perquè ara es comença a parlar una mica més, però els efectes de l'envelliment a Catalunya, Espanya i Europa faran que canviem les nostres polítiques. No només les polítiques que afecten els ingressos, i això vol dir futures pensions, que caldrà garantir des d'un sistema públic perquè és l'única manera de poder garantir pensions en el futur. Haurem també de replantejar-nos tot el nostre sistema de cures, com volem ser cuidats, com volem ser cuidades en el futur, quins seran els equipaments residencials que volem en un futur, i aquí estem en una ciutat on d'això és un bon exemple, de nous elements residencials, però també com podrem garantir que tota aquesta població, aquests 3 milions de persones l'any 2070, continuen formant-se, tinguin accés a la cultura, puguin conèixer el territori, puguin viatjar, puguin desenvolupar-se i aprofitar tota l'experiència de la seva vida per contribuir a la construcció de la nostra societat. No és només una qüestió d'envelliment actiu. L'envelliment cadascú el pot viure com consideri. Ara, necessitem que la gent gran, aquells que vulguin ser actius, perquè jo sempre recordo quan era regidor de Santa Coloma de Gramenet fèiem una enquesta i anem a preguntar a la gent gran què volen que fem, què esperen del seu ajuntament. I després de l'enquesta hi havia molta gent que deia no feu res, deixeu-me en pau. També és un dret, no, ja està, jo vull viure amb tranquil·litat, fer-la bé, perfecte. Però hi ha una altra part de les persones que sí que comencen o que trobaven que hi havia algunes dificultats que existeixen i que després en faré una breu referència. Per tant, estem cap a una transformació, evidentment, de la nostra societat, cap a un canvi de paradigma de com ha de ser la nostra relació amb les persones grans de la nostra societat i com fem que, a més això, que serà inevitable i que esperem que succeeixi, insisteixo, perquè tot sembla indicar que viurem més anys i viurem millor, quin impacte tindrà en la demografia de la nostra societat. I aquí també tindrà un paper molt cabdal tota la política que fem en migracions. Si volem mantenir un estat del benestar com el que tenim ara i millorar-lo, que aquest és l'objectiu, i tenint en compte que des del punt de vista de la natalitat va a la baixa i l'envelliment va a l'alta, necessitem ser més persones, necessitem que hi hagi un conjunt de població en edat de treballar que permeti sostenir un estat del benestar com el que tenim a través dels seus impostos, i per tant és molt important les polítiques que fem en aquests moments d'acollida, de donar oportunitats a les persones que han al nostre país per tal de poder construir una Catalunya de futur on la gent pugui viure de la millor manera possible. Nosaltres acabem d'aterrar en el govern de la Generalitat, portem 60-70 dies, més o menys, i venim amb les ganes, diguem-ne, de començar aquesta transformació. El govern anterior, que va fer coses que nosaltres aprofitarem perquè vam considerar que estaven ben fetes, va fer el pla, una estratègia per a una societat longeva i una vida plena, que recollia ja quines eren una mica les línies generals d'actuació des del punt de vista de l'envelliment, però també
comencem a fer realitat algunes de les coses que consideràvem que eren necessàries. Nosaltres pensàvem que el 20% de la població actual no podia veure reflectit a la Generalitat de Catalunya en una oficina de la gent gran activa. El president de la Generalitat es va comprometre fa aproximadament 15 dies, coincidint amb el Dia Internacional de la Gent Gran, a que Catalunya tindrà una Direcció General de Gent Gran, que pugui representar els interessos de la gent gran d'aquest gran espai del 20% de la població per començar a articular les polítiques que són necessàries per fer front a l'envelliment. Algunes que fan els propis ajuntaments i d'altres que volem encetar des de la Generalitat de Catalunya. I que a més pugui donar compliment a aquesta futura llei de la gent gran perquè d'alguna manera s'ha d'articular. Les lleis, el paper ho suporta tot, però després tot això s'ha de desenvolupar, s'ha de dotar econòmicament i s'ha de donar sentit a una política que ha de ser del conjunt del país, que ha de marcar línies estratègiques perquè totes les administracions i el conjunt de la societat es puguin posar a treballar. Però no només això, aquesta Direcció General de la Gent Gran ha de fer front a alguns canvis que ja els tenim aquí o alguns fenòmens que ja tenim aquí, com és un dels més importants, que és la soledat no desitjada, que anirà més. Cada vegada la nostra societat és més individualista i per tant tindrem més episodis de soledat no desitjada, de manteniment de l'habitatge. En aquests moments la majoria de les persones grans tenen l'habitatge en propietat, és una qüestió també cultural, però això no serà així d'aquí 30-40 anys si no fem algunes coses per garantir l'accés a l'habitatge i per tant tindrem persones que poden tenir el risc de perdre el seu habitatge i que depenguin només d'una pensió. Això també ens ho hem de plantejar. De l'accés als serveis públics, de l'edatisme, la discriminació per edat que pateixen moltes persones en el nostre país, l'accés a serveis sanitaris, als serveis també, alguns dels serveis bàsics, a l'atenció a la ciutadania. Una de les coses que també es van anunciar fa poc per part del Consell de Presidència és l'eliminació de la cita prèvia com un element, com un requisit indispensable a l'hora de ser atès als serveis públics. Per tant, aquí hi ha tot el govern que d'alguna manera cadascú des de la seva conselleria està dirigint la seva actuació cap a polítiques d'envelliment. Tenim també un element fonamental que és la integració social i sanitària, que en breu donarem passos perquè aquesta sigui una realitat. Això en resum què vol dir? Que el sistema social i el sistema sanitari, que històricament han treballat d'esquenes un a l'altre, i que quan una persona entrava en un sociosanitari i aquella persona havia d'anar a una residència, aquí s'acabava i es tallava el continu assistencial i t'havies de buscar la vida. O quan una persona necessitava algun tipus de recurs residencial, allò es convertia en una gincana de problemes per arribar a aconseguir-ho, que els dos sistemes es puguin integrar, de manera que hi hagi un referent, un únic referent del sistema social i del sistema sanitari que acompanyi la persona en aquest continu assistencial. Ara crearem l'Agència Social i Sanitària, que serà una llei que anirà al Parlament, podrem crear la casa, l'estructura, per després anar integrant carteres de serveis úniques, donar més serveis a l'assistència domiciliària, serveis que són de tots dos departaments, del Departament de Salut i del Departament de Drets Socials. Però també en l'àmbit residencial. L'envelliment de la població necessitarà que tinguem assegurada l'assistència residencial i de cures del futur. Catalunya necessitarà en els pròxims anys al voltant d'entre 15.000 i 20.000 places residencials. Això no vol dir que deixem de banda el que la majoria de persones grans desitgen, que és viure a casa, fins que no hi hagi més remei que ser institucionalitzat. Però tot i així necessitem més places residencials. Nosaltres ens hem compromès en aquests 4 anys a incrementar 6.000 places residencials al nostre sistema públic. Ho farem donant prioritat a aquells ajuntaments i administracions que en els darrers anys han creat equipaments amb fons propis i que encara avui dia estan tancats perquè no es van concertar les places en el seu dia. Per tant, aquesta serà una prioritat, la prioritat dels ajuntaments de Catalunya que han posat els seus diners per construir residències quan qui tenia la competència no ho feia. Per tant, les omplirem, les posarem en marxa i també, evidentment, després de 12 anys, també farem projectes de creació i de construcció de residències al nostre país. I d'altres projectes també interessants, com els pisos compartits o pisos amb serveis compartits, com altres experiències també de persones que poden viure a casa en un pis de propietat i que el poden posar al lloguer a canvi d'anar a un d'aquests pisos i que, per tant,
pisos assistits i que per tant puguem destinar aquell habitatge a lloguer a fer front a un altre gran problema que és el tema de l'habitatge. Per tant, hi ha una sèrie de línies estratègiques que posarem en marxa, com no reduir la llista d'espera en dependència. Això és quelcom que no és lògic, que tinguem una mitjana de 258 dies des que es demana la prestació fins que es cobra. Això va per barris, va per territoris, hi ha ciutats que triguen més, ciutats que triguen menys, però presentarem en breu un pla de xoc per reduir les llistes d'espera en dependència al nostre país, però també tot el que té a veure amb una estratègia comuna de país per fer front a la soledat no desitjada. Aquestes seran una de les línies prioritàries d'aquests primers anys per part del Govern i del Departament de Drets Socials i Inclusió de la Generalitat de Catalunya. Jo acabo aquí perquè m'enrotllaria molt i no és qüestió perquè això és una salutació i per tant pararé aquí, però vull dir-vos que en aquest sentit, de manera personal, a mi el tema de l'envelliment és un tema que socialment m'interessa molt perquè impacta de veritat en el conjunt de la nostra societat i impacta les polítiques públiques del futur, que en aquest cas teniu la Generalitat de Catalunya al costat per poder fer realitat tot allò que des d'aquestes jornades, i espero que de moltes altres, ens pugueu definir quines són les línies que vosaltres creieu que podem entomar i per tant espero que a través de la Direcció General de Gent Gran i del conjunt del Departament de Drets Socials puguem entre tots plegats definir quins són els elements de millora de la qualitat de vida de més del 20% de la població a Catalunya que ha contribuït tant a la construcció del país i que ara com a mínim mereix que la pròpia administració, que el conjunt de la societat els respongui amb serveis de qualitat. Moltes gràcies.